Perquè reduir la morositat era una cosa que era imprescindible, perquè per un poble tan xicotet, aquesta quantitat de deute, no, municipal era, diguem-ne, que impensable i, a més, inviable econòmicament per al nostre pressupost. Ja tot va per registre amb un programa també informàtic i aleshores també el veu que va tot amb tecnologia, que no hi ha equivocació possible perquè ja va tot digitalitzat d'alguna manera. Ja més començat, també ho teníem el nostre programa per el tema de municipalitzar la guarderia, que era una cosa que teníem nosaltres quan estàvem a la posició molt clara, i de fet ja la guarderia ja puc dir-te que ja està oberta. Hem fet un gran esforç i una gran aposta per una bolsa social, que li hem ficat un pressupost de 40.000 euros, que no està mal per ser un poblet menut, i aquesta bolsa social està funcionant durant tot l'any. I una bolsa de monitors de temps lliure, que han sigut 15 monitors i han treballat els 15. I al mateix temps hem aprofitat per activar la biblioteca, que estava com a magatzem, més que com a biblioteca l'hem activada. Evidentment l'hem canviada, l'hem reformada, no li hem fet un bon llevat i bé, en aquest sentit, en aquest àmbit educatiu, la biblioteca també és una cosa dels que ja estan, dels quals estem molt orgullosos.